Els peròxids són uns compostos que estan formats per la combinació d'ió peròxid amb un altre element que ha de tenir un nombre d'oxidació positiu, que normalment serà un metall, tot i que també pot ser un altre element, com per exemple l'hidrogen, i per això un dels exemples molt coneguts de peròxids és el peròxid d'hidrogen, que és l'aigua oxigenada. Llavors, l'ió peròxid té la peculiaritat de que és un anió, té dues càrregues negatives i està format per la unió de dos àtoms d'oxigen, de manera que aquest ió peròxid, si féssim l'estructura de Lewis, ens quedaria d'aquesta manera, els dos oxígens enllaçats amb un únic enllaç, de manera que els hi quedaria un lloc lliure a l'últim nivell per acceptar un electró més. Per això, com cada oxigen té una càrrega de -1, en total l'ió peròxid, que seria tot això, tindria una càrrega de -2. El nombre d'oxidació del grup o de l'ió peròxid seria -2. I torno a insistir, degut a això, que només tenen un enllaç entre els dos àtoms d'oxigen. Normalment, o quan van parlar de l'oxigen gas, els dos oxígens estaven enllaçats amb un doble enllaç. Compartien dos electrons d'oxigen. Aquí, com només hi ha un enllaç, els hi queda un electró per acabar de compartir o per rebre un electró de la manera que sigui per enllaçar-se, en aquest cas, a l'altre element amb nombre d'oxidació positiu. Llavors, la fórmula general dels peròxids és això que tenim aquí. Hem posat una M d'un metall, tot i que també pot ser un altre element, amb un nombre d'oxidació positiu, i l'anió peròxid amb dues càrregues negatives, per tant, nombre d'oxidació -2. Cada oxigen, nombre d'oxidació -1, però com estan junts, -2. De manera que quan es combinen, per formar el peròxid, s'escriu primer el metall, el nombre d'oxidació del grup peròxid passa com a subíndex del metall, i després l'ió peròxid tindrà com a subíndex el nombre d'oxidació del metall. Recordeu que es creuaven. Llavors, important, sempre aquest número ens indicarà el número de ions peròxids que intervenen en la combinació. Aquest d'aquí no pot modificar-se ni pot variar. Sobretot és important que aquest número d'aquí no sigui mai imparell, perquè l'ió peròxid, els oxígens sempre han d'anar de 2 en 2. Per tant, aquest número ha de ser sempre, sí o sí, parell. Hi ha gent que aquest número el que fa és multiplicar-lo amb el 2 i posar el número, per exemple, en aquest peròxid que tenim aquí, en lloc de posar 2 i 3, posaria un 6. És una altra manera de fer-ho, l'únic que és més complicat d'identificar els peròxids, però fixeu-vos que, com sempre, aquest número es multiplicarà per 2, sempre ens donarà un número parell, que és el més important. Llavors, anem a fer la nomenclatura dels 3 exemples que tenim aquí, dels peròxids. Començarem amb el primer. El primer que s'ha de fer és identificar els nombres d'oxidacions, de manera que si creuem el subíndex, fixeu-vos, si creuem aquest número, serà el nombre d'oxidació de l'ió peròxid, que coincideix, -2, i ara si creuem el subíndex que hi ha aquí, fixeu-vos que aquest 2 coincideix amb aquest, per tant, com no hi ha res a fora, aquesta X correspondria a un 1 que tindríem aquí fora entre un parèntesis, per tant, aquest 1 passaria aquí dalt com a nombre d'oxidació del potassi. Per tant, fixeu-vos que com coincideixen el nombre d'oxidació de l'ió peròxid, que és -2, i el nombre d'oxidació del potassi, que com està a la primera columna, és -1, no hi ha res reduït. Fixeu-vos que això no es pot simplificar ni es pot reduir, perquè llavors ens quedaria un oxigen, i parlant de peròxid seria impossible, per tant això tampoc està malament, perquè, torno a insistir, no es pot reduir. Ara ja podríem fer la nomenclatura. Normalment la que s'utilitza és la nomenclatura d'estoc, tot i que us explicaré les 3 nomenclatures. La nomenclatura d'estoc, recordeu que comencem amb l'element de la dreta, en aquest cas un peròxid, i després escrivim el nom de l'element de l'esquerra, de potassi,
I en números romans posaríem la valència, però com el potassi només té una única valència, no fa falta especificar-ho, perquè ja se sap que el potassi té valència 1, o nombre d'oxidació més 1. Llavors, en aquest cas, ja ha passat en altres grups de compostos, quan només hi ha una possibilitat de valència o de nombre d'oxidació, com és el cas del potassi, utilitzaríem el mateix nom per anomenar aquest compost. Per tant, ja us dic que el que més s'utilitza és aquest peròxid de potassi. Us explicaré les altres per dominar-ho i per entendre-ho després en els altres, que potser és una miqueta més complicat. Però ja us dic que la més correcta, en aquest cas, seria aquesta, peròxid de potassi. La sistemàtica és la que utilitza prefixos, de manera que, com grups peròxid només hi ha un, tindríem un monoperòxid i com a àtoms de potassi en tenim 2, serà un monoperòxid de dipotassi. Utilitzem els prefixos per indicar la quantitat de cada un en aquest cas de l'ió, que hi ha un monoperòxid, i dels àtoms dipotassi, perquè hi ha 2 àtoms de potassi. I per últim, la nomenclatura tradicional el que haurem de fer en aquest cas és començar amb la paraula peròxid, i com el potassi només té un nombre d'oxidació, utilitzarem la terminació ic, tot i que podríem posar també peròxid de potassi. Fixeu-vos que coincideix amb el nom de dalt, però si no, l'altre seria amb la terminació ic, de manera que quedaria potàssic. Anem al segon exemple. Primer creuem per saber els nombres d'oxidació, per tant, si creuem aquest 2 tenim el nombre d'oxidació menys 2, que coincideix amb el que ha de tenir l'ió peròxid, i si creuem aquest 3 tindrem el nombre d'oxidació del ferro, més 3. Per tant, com aquest coincideix i el del ferro també pot ser més 3, no s'ha reduït res, de manera que aquests són els nombres d'oxidació correctes. Començarem per la nomenclatura d'estoc, la més utilitzada, torno a insistir, de manera que en aquest cas seria un peròxid de ferro i la valència o el nombre d'oxidació en números romans, 3. Després, la nomenclatura sistemàtica amb els prefixos, de manera que com tenim 3 ions peròxid, seria un triperòxid, i com tenim 2 àtoms de ferro, diferro. I l'última, la nomenclatura tradicional, comencem amb la paraula peròxid, i utilitzarem les terminacions. Ja les hem explicat, com el ferro té 2 nombres d'oxidació, jugarem amb les terminacions os i ic, de manera que en aquest cas el ferro actua amb el nombre d'oxidació més 3, de manera que recordeu, el nombre d'oxidació més petit seria la terminació os, en el ferro el nombre d'oxidació més petit seria més 2 i el gran més 3 aniria amb la terminació ic. Per tant, tindríem un peròxid fèrric. I ara anem a l'últim exemple,
que és aquesta combinació de ió peròxid amb coure, de manera que el primer que hem de fer és veure els nombres d'oxidació. Fixeu-vos que si girem, el coure té aquí un 1, de manera que ens quedaria un 1. Però l'ió peròxid no té un nombre d'oxidació menys 1, sinó que té un nombre d'oxidació menys 2. Això vol dir que s'ha simplificat o s'ha reduït. Després aquí tenim l'ió peròxid i a la part de fora aquí tindríem un 1. Vale? Per tant, el coure també tindria aquest 1, però si aquest s'ha simplificat, vol dir que aquest d'aquí també s'ha simplificat, de manera que el coure està actuant amb el nombre d'oxidació més 2. Llavors, comencem. Primer, la nomenclatura d'estoc. Aquest seria un peròxid. De coure. Dos. Després la nomenclatura sistemàtica. Seria un mono perquè només hi ha un peròxid i com només hi ha un coure també podríem posar de monocoure, però ja sabeu, ha sortit en d'altres vídeos que el segon s'acostuma a escriure normal si té el prefix mono, per tant, monoperòxid de coure. I per últim, la nomenclatura tradicional, tindrem un peròxid